Què mou el món? El petroli? L'electricitat? Els diners? O l'energia de les idees innovadores? L'energia d'empreses disruptives? O l'energia de ciutats i regions com Barcelona i Catalunya, un dels motors industrials i creatius d'Europa? Nosaltres ho tenim clar, i és aquí, a l'oest de la Gran Barcelona, a la Conca d'Òdena, on neix un nou centre logístic i creatiu, amb parcel·les de grans formats que impactarà el creixement de desenes d'empreses i projectes industrials dels propers anys. Situat en un lloc estratègic al costat d'un important teixit de comunicacions i a 30 minuts del port de Barcelona, el port logístic més gran del Mediterrani, que mou més de 71 milions de tones l'any, amb connexió a més de 200 ports de tot el món, generant un tràfic constant amb l'Àsia, Àfrica, Amèrica i Europa. I a nivell aeri, la Conca d'Òdena està a 30 minuts de l'aeroport de Barcelona, un aeroport de primer nivell amb 50 milions de passatgers anuals i connexions directes a tots els grans aeroports d'Europa i del món. Coneixes algun lloc tan ben connectat per terra, mar i aire? Però el gran atractiu d'aquest nou centre industrial és el seu potent clúster d'empreses innovadores que ja existeixen des de fa anys. Empreses de sectors tan diversos i complementaris com el teixit, el paper o el químic, que conviuen amb empreses disruptives del sector TIC, biotec o salut, amb infraestructures singulars com el parc motor o un aeròdrom corporatiu. Aquestes empreses es nodreixen d'un important ecosistema universitari amb el campus universitari d'Igualada, de la Universitat de Lleida o l'UPC, ESADE i IES a Barcelona. I a tot això li podem sumar l'atractiu de la qualitat de vida del Mediterrani amb una riquesa cultural, gastronòmica i bon temps que fa que la Gran Barcelona sigui un dels llocs més demandats per qualsevol expat. I ara? Què creus que mou el món? Centre Conca d'Òdena, un nou hub logístic i creatiu amb parcel·les XXL.